No sé, a part de nosaltres quatre, suposo que hi haurà algú darrere la pantalla i que tindrem algun fan. Elephants. Doncs sí, com bé has dit tu, tenim un fan avui, el segon fan d'aquesta temporada, el segon fan del programa, i veieu qui és. Hola, què tal? Doncs avui tenim aquí el segon fan del programa. Ell és l'Àngel Pellicello i, bueno, hola Àngel. Hola, què tal? Com estem? Doncs sí, hem decidit fer-ho aquí a Ràdio Cambrils perquè l'Àngel és un company de radiofònic, diguéssim. Ell fa un programa juntament amb el Cristian Coromines que es diu El que es vol entendre del que s'està dient. És un programa que s'emet els dilluns de 8:45 fins a les 10 més o menys, no? Bueno, explica'ns una miqueta de què va aquest programa. Doncs bé, aquest programa és un programa, diguem-ne, cultural, filosòfic i humorístic, amb una miqueta de música que fiquem sempre de fons i que intentem fer una interacció amb els oients i parlar... Mira, arribem al programa sense guió, amb això t'ho dic tot. I a partir d'aquí parlem 1 hora i mitja, 2 hores, i, bueno, bé, és així. També em consta que en aquest programa, això que deies de la interacció amb els oients i així, a part de trucar per telèfon, que us devem poder trucar aquí a la ràdio, a més, poden contactar també amb el programa a través del Messenger, no? Sí, la veritat és que sí. Vam decidir un dia doncs, que podríem ficar el servei de Messenger, ja que no disposàvem d'un servei clar a Ràdio Cambrils per això, però dic, bueno, escolta tu, ho farem. I sí, mira, la idea va sortir una miqueta doncs, perquè el Cristian i jo doncs, tenim aquestes converses sempre quan anem als bars i doncs, sempre ens acompanyen una miqueta els nostres amics i diem, necessitem els nostres amics aquí també per fer el programa. I vam dir doncs, que millor doncs, que estiguessin aquí via internet. I mira, va sortir la idea del Messenger i penso que ha estat una gran idea, perquè la gent, doncs, clar, quan entra a internet, al Messenger, veu allí el que es vol entendre el que s'està dient. Diu, mira, que ara fan un programa, vaig a escoltar-los. I és la millor manera doncs, que s'escolti una miqueta. Molt bé. Hem de dir per això que aquest programa té edicions limitades, perquè, bueno, d'aquí uns dies te'n vas cap a Noruega. Sí, de fet, el 13 me'n vaig ja tinc ganes de pujar i soc personal que tinc cap allà dalt i quan vaig baixar, que estic aquí de vacances uns dies, doncs vaig dir, per què no fem 3 edicions, que són els 3 dilluns que estic aquí, i així m'esplai jo una miqueta i els nostres oients més fidels ens poden escoltar, trucar i participar en el programa. Diguéssim que vas a Noruega potser per treball, no?, durant l'hivern, i després a l'estiu estàs per aquí? Doncs espero que no, perquè llavors voldrà dir que les coses no han funcionat tal com jo esperava. La idea és quedar-me allà, doncs, sí, bastant de temps, jo funciono per sessions, no m'han dit tant ni nocturnes, sinó sessions d'hivern i d'estiu i de tardor, i més o menys doncs, vaig trobar les feines virtuals i bé, a part estic desenvolupant un altre projecte que no té res a veure amb tot això i bueno, necessito estar allà. I com se t'acudeix anar-te'n a treballar a Noruega? O sigui, te'n vas a Noruega com qui va a Reus, no? Bé, jo penso que els meus pares van estar equivocats quan jo vaig néixer, perquè vaig néixer aquí i jo sóc home de fred, tothom ho sap, tots els meus amics que em coneixen saben que jo la calor no la suporto i ja feia temps que jo volia marxar a un país estranger, doncs a conèixer l'anglès, a conèixer l'idioma d'aquest país i bé, se'm va presentar l'oportunitat que havia acabat la universitat, estava tot de cara, ho tenia tot de cara en aquells moments, la confiança era molt bona, que és el més important perquè si te la fots almenys has de tindre l'esperança de que te'n sortiràs i em sentia així i vaig dir, doncs ara és el moment. No tenia xicota, encara no tinc, i és que m'està interessat. No, i sí, estava en un moment de confiança molt alt i vaig dir, ara és el moment. Deixem estar aquí el tema personal. Tu, a banda de ser un amant de l'esport i de la ràdio, també ets un amant de les càmeres. No? Bueno. No diré que no. Doncs jo t'hi fico, És un amant de les càmeres i per això està avui aquí, perquè la setmana passada ens va venir a gravar el making of del programa en el qual va venir el Gerard Salvador Mendoza, el primer fan de la meva secció, i bé, com hem dit, ell ens va gravar el making of, així que avui ha vingut a presentar-lo. A continuació vindrà el making of que vaig fer l'altre dia, doncs mira, m'avorria, no hi havia fantes, i vaig dir, vinga, va, anem a gravar tota la gent d'aquí a la ràdio, que són molt macos, i els de la tele també, com no. Doncs endavant. I què és això? Espera, digue'm. Sí, on t'ho deixo? Tampoc està enfadat. L'altre està fent el making of. Oh, posa-me el micro. Hola. Tu tu guió? Jo guardo el guió, ja. El salto sempre. Posa la primera vegada que Però... Vídeo dintre. Un vídeo que es pot ensenyar o no tu? No mires.
quan s'acabi la discussió, perquè jo no... Tota la setmana mirant les notícies amb una llibreta. I tu veus... Tíralo. Tíralo. ¿Para que dice para que mora? T'apanyes. Presenta'm. M'encanta la mascareta. Sí? A que sí? Sí, No sé sí. si l'aguantaré tot l'any, perquè tot l'any mirant aquesta cara, no sé. Sí, no, va passar la veritat. Si ho diu de Vanguardia és la veritat, també s'ha fotut. Eco. Ja està, no, jo no hi veig res. Tot el rato. Per què, com ha anat? Pazos, ja portes 40 minuts de cinta i estàs hasta els ous de veure això. Vinga, editar! Escolta, ara, quan fem la tècnica, passo jo primer. Os falta más maquillaje, chicas y chicos. Oye, Falta més. Vale, preparada la Eli el comiat. inclús S'ha treballat un ritme molt lent aquest estiu i veig que encara el manteix. Cosins, benvinguts al segon amolla de la temporada. Avui és 30 de setembre, l'últim dia d'aquest mes que ha acollit la festa. Bé, doncs, molt bé, un making of bastant currat. Res més que moltes gràcies, Àngel, i que vagi molt bé per Noruega i abriga't força, Sí, bueno, estarem en contacte i ja doncs, us aniré escrivint, ja us aniré dient. Val? Bé, doncs aquí s'acaba la meva secció. Vosaltres ja sabeu que si voleu participar només heu de trucar al 977 36 34 05 o enviar un correu al amolla@rtvcambrils.info. Res més, que us hi esperem. Adeu! Doncs bé, això és tot. Molt bé,